Catalunya és un país amb recursos hídrics limitats i subjecte a les característiques d'un clima mediterrani irregular i cada cop més condicionat pel canvi climàtic. Per garantir totes les demandes i un bon estat del medi hídric, cal que fem una gestió adequada de l'aigua que tenim. Hidrològicament parlant, Catalunya està dividida en dues parts: les conques internes, que corresponen als rius que neixen a Catalunya i desemboquen a la Mediterrània, i les conques intercomunitàries, corresponents als rius Ebre, Xúquer i Garona. D'aigua no en sobra, més ben al contrari. A les conques internes, on la Generalitat té plenes competències en matèria d'aigua a través de l'Agència Catalana de l'Aigua, és on es concentra prop del 92% de la població catalana i on, contràriament, és on hi ha menys disponibilitat d'aigua. En aquesta zona es focalitza el 37% de la demanda d'aigua del conjunt de Catalunya, que està quantificada en 572 hectòmetres cúbics any per cobrir les demandes domèstiques, industrials, agrícoles i ambientals. En canvi, a les conques compartides, que són l'Ebre, el Xúquer i la Garona, el 95% de l'aigua es destina a l'agricultura. Es fa molt en poc. Tot i que la disponibilitat d'aigua és limitada, a Catalunya es fa una gestió optimitzada, flexible i sostenible. Això es deu a les polítiques d'estalvi d'aigua, a una gestió flexible dels recursos i de disposar de recursos no convencionals com la dessalinització o l'aigua regenerada. A les conques internes, prop de la meitat de la demanda d'aigua, un 44%, és per garantir les demandes urbanes, mentre que un 36% és per a usos agrícoles i un 20% per a usos industrials. El consum d'aigua a les cases és, principalment, per a qüestions higièniques com rentar-se les mans, les dents i dutxar-se, o bé tirant de la cadena. Dos terços de l'aigua que fem servir a casa l'emprem al lavabo, un 20% per a rentadores i rentavaixelles, 15% per a tasques de neteja i reg de plantes i un 5% per beure i cuinar. En el futur haurem de continuar fent un ús responsable de l'aigua, estalviant i millorant la gestió d'aquesta a les nostres llars. Agència Catalana de l'Aigua, Generalitat de Catalunya.